M'encanta anar de compres. I a mi? Doncs estem a un dels llocs més ideals, al centre de Manresa. Dedueixo que vols parlar de comerç. Exacte. El comerç és una activitat socioeconòmica molt antiga. Té els seus orígens al Neolític, quan es va descobrir l'agricultura i van aparèixer els primers excedents de producció. Això, juntament amb la diversificació dels oficis, va fomentar intercanviar algunes coses a canvi d'altres d'igual valor. Més endavant va aparèixer els diners. Si fem un repàs a la història, veurem que el comerç ha mogut el món i que el continua movent en moltes ocasions. Descobriríem que el comerç ha permès conèixer nous continents, impulsar descobriments de tota mena, per al transport o la conservació dels productes. S'han encunyat milers de monedes diferents per comprar i vendre. Segur que a Catalunya el comerç juga un paper importantíssim a la nostra economia. No ho dubtis, avui parlarem del comerç. Comencem? Jo, quan penso en comerç, penso en botigues. N'hi ha moltes a Catalunya? Ja ho crec. Moltes, molt variades i la majoria amb una oferta de gran qualitat. Segons les dades del Cens d'Establiments Comercials de 2018, l'oferta comercial de Catalunya la composen 103.000 comerços o punts de venda, amb una densitat comercial mitjana de 13,6 establiments per cada 1.000 habitants. I Barcelona és la ciutat que té més comerços? Lògicament. És on hi ha més població, la capital concentra la majoria dels comerços, amb 27.100 establiments. Però la ciutat catalana amb més de 50.000 habitants, amb un major densitat de comercial, és Granollers. La capital del Vallès compta amb 18 establiments per cada 1.000 habitants. Tenen més de 1.100 comerços, i això es diu ràpid. I quin tipus de comerç tenim a Catalunya? L'alimentació és l'activitat amb un pes més gran en l'oferta comercial de Catalunya, tant en nombre d'establiments com en facturació, amb un total de 33.600 botigues, que representen un 32% del total, seguit de l'equipament de la persona i l'equipament de la llar, amb 18.000 establiments si fa no fa cadascun, que també suposen un 18% cada un d'ells. Amb aquestes dades ja veig que tenim un comerç molt variat a Catalunya i segurament de molta qualitat. No podem visitar tots els comerços de Catalunya, Josep. Seria molt difícil, però sí que podem fer una pinzellada a tres models diferents de comerç. M'acompanyes al senyor que necessita una americana? El senyor és tot un model d'èxit amb vestits a feta mida i que ha sabut adaptar-se als nous hàbits dels consumidors. Innovar sempre, segurament una de les claus que els comerciants han de tenir més presents. Vens el senyor amb mi? El vestit fet a mida per homes ha estat des dels inicis el producte estrella del senyor. La primera botiga de la marca es va obrir al carrer Àngel Guimerà de Manresa l'any 1961. Josep Maria Ribas Prunet, amb Ignasi Closes, la van fer possible. Vestir-se a mida és l'origen i és el, diria més, el fet històric. I aquella sensació, aquell luxe de tenir una prenda que està feta per tu, doncs en tot moment ha anat evolucionant. Però aquest luxe hem intentat posar-lo a l'abast del màxim de gent possible i d'alguna manera preservant el valor d'una cosa única, però alhora adaptant-ho a tendències, a plaços, a nous teixits, però sempre amb aquest punt fort de la sastreria mida darrere que ens ha fet diferencials i que a dia d'avui hem preservat adaptant-ho a les noves tecnologies. Estem massa acostumats que el vestit a mida s'associa a una cosa com antiga, no? I en canvi, a dia d'avui, doncs, en tot el mercat de cerimònia, en tot el mercat de gent que pel seu dia a dia necessita un vestit, cada vegada hi ha més públic que sap què vol, que vol aquesta exclusivitat i que, a més, d'alguna manera també valora el fet de tenir aquella peça que és exclusiva per ell. Els valors i l'ofici, a l'hora de saber copsar el gust i l'estil de cada client, els han fet mereixedors de la confiança de centenars de persones. El senyor han aconseguit crear un estil propi. D'altra banda, cada nuvi o home que s'hi vesteix ho viu com una experiència única i molt personal, en la qual poden escollir molts elements del nou vestuari. Tot això ha estat clau perquè avui dia continuï sent una marca de referència. Les noves tecnologies han revolucionat la forma de treballar del senyor, i és que l'era digital ha permès molts canvis en la sastreria tradicional.
Avui dia es talla tot informàticament i està tot adaptat a les tecnologies d'avui, amb un software propi a mida que hem desenvolupat, i d'alguna manera seguim fent. Jo sempre dic, ho hem de canviar tot perquè no canviï res. El secret de la Coca-Cola de senyor és que hem convertit una cosa de vestir-se a mida que no és estàndard en un producte estàndard un cop entra a producció. Per fer això hem desenvolupat un software propi que és el front office de les botigues, però que alhora és el programa que caça els quadres, que busca el teixit, que fa que tot el que abans els talladors tallaven a mà amb les tisores, doncs avui dia es talla amb una màquina automàtica, amb uns capçals informatitzats, i l'operador des de la seva pantalla amb un joystick doncs fa el mateix, no? Caça els quadres, evita les tares i fa com un tall personalitzat, un a un, però amb les eines d'avui. Als anys 80, el senyor va obrir un nou establiment al carrer del Born i una tercera botiga al carrer Guimarà per a senyores. A partir dels anys 90, el grup es va expandir a Terrassa, Barcelona i Badalona. Després de l'expansió a Manresa, evidentment, doncs teníem molts clients del Vallès que venien, i l'any 92 vàrem establir-nos també a Terrassa, però ràpidament vam arribar al 96 ja a Barcelona amb un espai emblemàtic com el Passeig de Gràcia. D'aquí tot el tema també doncs, del creixement de Barcelona com a ciutat, i vam poder també doncs, obrir un altre establiment a Via Augusta en Diagonal, i ara hem acabat, just fa ara un any, d'obrir un nou establiment que d'alguna manera per nosaltres és la bandera, l'estandard, de 1.000 metres quadrats dividits en tres plantes, on hem pogut posar tota una planta cerimònia perquè aquelles famílies que venen tinguin l'entorn i tinguin la tranquil·litat i fins i tot aquell gaudi que dèiem abans de vestir mida, però portat a terme d'una forma molt més tranquil·la i molt més celebrativa. I, per altra banda, doncs, tenim també la part de la sastreria mida, pròpiament dit, i tot el que és la planta de, que en diem moda esport, que hem desenvolupat en productes propis i d'altres productors que també ens fabriquen per nosaltres. Això s'aconsegueix amb dues empreses de llarga tradició i amb una verticalitat total. I el futur per on passa? El futur passa per fer més bé allò que ja fem bé. El futur passa per abastar un mercat com és Barcelona, siguent referents amb un nou establiment a Rambla Catalunya 60, cantonada Aragó, de 1.000 metres quadrats, i també doncs, el futur passa per anar incorporant noves tecnologies cada vegada més, entenent que mentre no ens privin de preservar els valors i l'ofici, doncs ens han de portar noves maneres de poder vestir la gent. Cada any el senyor fabrica uns 14.000 vestits a mida per a homes de diferents estils. Els seus establiments de Manresa i Barcelona organitzen showrooms i altres activitats per donar a conèixer el producte, fer-ne partícips als nuvis i donar valor afegit al seu negoci. Un nuvi o un home de qualsevol edat pot sortir del senyor vestit de dalt a baix sense que li falti ni un detall. Les dones i els nens també poden vestir del senyor. Tot i que no es fan vestits a mida per a elles, sí que se'ls ofereixen peces de primeres marques que es poden adaptar a cada persona gràcies al servei de sastreria. El senyor treballa en 100 persones, un equip molt ben format que permet preservar els valors de la sastreria més tradicional, però portada als nostres dies per garantir una constant evolució. El senyor és un exemple molt il·lustratiu de com un comerç comença en una ciutat mitjana com Manresa i es va expandint, va creant doncs, noves botigues, nous clients, s'ha expandit a Barcelona... Exacte. Tal com hem comentat, la innovació constant és una de les claus del nostre comerç. Si t'adones, és compatible innovar i mantenir la tradició o els valors d'un negoci. Com s'ho fan els comerços per tenir més força i per ser més visibles? De diverses maneres. Una d'elles pot ser l'especialització. La competència és molt àmplia i l'especialització et permet oferir quelcom de diferent. En paral·lel, els comerciants
per a poder ser més competitius, s'agrupen en una multitud d'associacions, eixos comercials, mercats, fires, amb l'objectiu de vetllar per als seus interessos, oferint avantatges als consumidors, fent campanyes de promoció conjuntes o lluitant per als seus drets. Com per exemple, Josep? Existeix la Confederació del Comerç de Catalunya, una entitat empresarial i sectorial que es va constituir el 1985 per defensar, representar i fomentar els interessos generals del sector del comerç, dels serveis, del turisme a Catalunya. Aplega de l'ordre de 350 gremis i associacions que alhora representen 90.000 comerciants o botiguers de tot Catalunya. Esclar, junts els comerciants tenen més força. Un dels llocs on hi ha molt comerç minorista i de vegades molt tradicional i on veiem aquest treball en equip per tirar endavant els establiments i el projecte de grup és els mercats municipals, oi? Exacte, i des de fa segles. Pensa que els primers documents escrits relatius als mercats de Barcelona daten del segle X. Mercats com el del Born, la Boqueria, venen de molt antic i són avui dia el reflex dels canvis que s'ha produït a la ciutadania i amb la seva forma de comprar. Al segle XIX van néixer la majoria dels mercats històrics de Barcelona, com el de Sant Antoni, la Barceloneta o la Concepció. Cadascun d'aquests mercats van ajudar a estructurar el barri o el poble on se situaven, desenvolupant de manera ordenada les funcions comercials en una zona al voltant dels habitatges. Hi ha molts mercats municipals a Catalunya? Tenim 168 mercats municipals a tot Catalunya. A Barcelona en tenen 39. Aquests mercats són un referent comercial i social dels nostres municipis. I no em convides a veure'n un? Doncs sí, i tant. T'envio al mercat de Sant Antoni. Descobriràs que en un sol mercat es poden fer moltes coses. El Mercat de Sant Antoni és un dels més antics de la ciutat de Barcelona. Una de les seves singularitats és que té oferta comercial durant els 7 dies de la setmana. No hi ha cap dia de festa. És un dels mercats més antics. És del 1882, de finals del segle XIX, amb aquesta magnífica estructura de ferro que té, obra de l'arquitecte municipal Antoni Rovira i Trias. I ara, justament, fa un any i mig, al maig del 2018, es va reinaugurar, reobrir el públic, després de prop de 9 anys d'obres. Estem en un punt de trobada de 3 barris diferents. Per un cantó tenim el barri del Raval, que pertany al casc antic, a l'esquerra l'Eixample, el barri de Sant Antoni, el que el mercat comparteix el nom, i el Poble Sec, que està també a tocar. És a dir, és un punt de trobada de 3 barris. Per un altre cantó, aquest número 3 es repeteix amb una altra cosa, com que estem en un mercat amb 3 mercats en un. És a dir, aquí no només tenim l'oferta alimentària, el mercat alimentari de Sant Antoni, sinó que tenim els encants, bàsicament són amb articles no alimentaris destinats bàsicament a roba i complements, i el Mercat Dominical de Sant Antoni, que com bé diu el seu nom, té lloc només els diumenges al matí, està destinat bàsicament a lo que és el producte cultural, llibre antic, tot el que és amb suport en paper, postals, etc., i també articles de col·leccionisme i audiovisuals, vinils, videojocs, etc. És a dir, tenim 3 mercats amunt, compartint espais, i en darrer terme tenim com a singularitat la forma del mercat. Normalment els mercats que coneixem arreu del món tenen forma quadrangular i aquest té forma de planta de creu, de tal manera que si giréssim el mercat 45 graus veuríem que encaixa perfectament amb una cruïlla de l'Eixample de Barcelona. Té exactament les mateixes dimensions que els carrers. Si sumem els 3 mercats, el mercat de Sant Antoni compta amb més de 200 paradistes. Quan l'activitat comercial s'atura, el mercat segueix funcionant per abastir els milers de clients que hi passen cada any. Del que és alimentari tenim 51 establiments, del mercat dels encants no alimentaris en tenim 82 a l'interior i 10 a l'exterior, i del mercat dominical en tenim 72 més. El que és el mercat alimentari té bàsicament un client de proximitat que viu en el seu 80% a una distància inferior als 500 metres. Estem parlant de distàncies amb 10 minuts, 10-12 minuts a peu. En el mercat dels encants ja trobem que aquesta àrea d'influència va més enllà del que és aquest àmbit, sinó que és més arran de ciutat. Hi ha gent que ve per comprar articles, per exemple, de vestuari professional, que també en tenim, d'equipament de la llar, d'equipament de la persona. I pel que fa al mercat dominical, trobem també molta població que és de poblacions, diguéssim, de la corona metropolitana de la ciutat o inclús més enllà, de la província, etc. Perquè és una cosa única i molt especialitzada que la gent no troba en altres llocs.
En els darrers anys, els comerciants del Mercat de Sant Antoni han fet un gran esforç per rehabilitar les parades i modernitzar-les. A part de que l'edifici, al ser un element que està catalogat i protegit des del punt de vista històric-artístic, s'ha preservat, s'ha estat molt conscients que els elements d'estructura, façanes, teulades, etc., s'havien de rehabilitar, no substituir, sinó rehabilitar. A la part interna, els comerciants han sigut molt curosos amb que les seves instal·lacions també estiguessin harmònicament amb el que és l'edifici. Cada paradista ha escollit i ha dissenyat lliurement el seu establiment sota unes prescripcions tècniques que han estat supervisades. I d'això s'ha tractat, i en definitiva crec que el resultat és molt positiu i estem molt satisfets de la imatge en general que dona el mercat i cadascuna de les seves parades. Aquest mercat també ha fet una aposta clara per als productes de proximitat i per l'especialització. Una mica l'especialització que té cadascun d'ells. Cadascun d'ells té, té un àmbit de llicència molt concreta, és a dir, el que ven a Viram, Colleria, no pot vendre vedella, és a dir, cadascú s'ha de cenyir a la seva llicència. Dintre d'aquesta llicència, cadascú és lliure d'orientar en els productes i la forma on els adquireix, però sí que és veritat que cada vegada hi ha una demanda més de producte de proximitat. És poder oferir sempre que sigui possible el producte de proximitat i quan no és possible, doncs també complementar aquesta oferta amb productes que venen d'arreu del món. Bàsicament les compres, el que és fruites i verdures i peixos, tot el que és productes del mar, venen bàsicament de Mercabarna, el gran mercat central de Barcelona i tota l'àrea metropolitana i mig Catalunya. En canvi, en l'àmbit dels càrnics, venen més aviat d'escorxadors que estan al voltant de Barcelona, de la ciutat. Alguns també de Mercabarna, però no amb el percentatge tan elevat. El Mercat de Sant Antoni és una meravella arquitectònica que ha sabut combinar tradició i modernitat. El Mercat de Sant Antoni és també un reclam turístic que ens permet descobrir les restes arqueològiques que s'hi van trobar, la Via Augusta Romana i la Necròpolis, així com les restes del baluart de Sant Antoni. Cada any passen per aquest mercat uns 4 milions de persones, 400.000 cada mes. Per això no és estrany que sigui un dels mercats més vius de Catalunya. Aquestes persones, en definitiva, també fan un negoci familiar. Molts d'ells, però, s'han redimensionat al vindre aquí al mercat i han agafat més personal per poder atendre aquest establiment que ha crescut. Pensem una cosa important com a dada. L'establiment promig o el més repetitiu que hi havia en l'antic mercat de Sant Antoni era al voltant de 8 metres quadrats i actualment estem per sobre els 20. Això vol dir que han crescut, s'han dimensionat per poder competir i s'han dotat del personal per poder fer rendible i donar servei a aquests negocis. El segon mercat de Sant Antoni passa per continuar. És a dir, quan fem una obra d'aquest tipus, no és una fita en si mateix, sinó que significa un inici també, és a dir, final d'una etapa d'obres, i un inici d'una aposta de comerç modern, de comerç que vol respondre a les demandes del consumidor cada vegada més exigent, més tecnològic, i vol dir que els mercats, i concretament el de Sant Antoni, s'han d'adequar de manera continuada. Una mica es tracta de complementar el que és el comerç en donar-li un valor que el ciutadà reclama, com que al mercat hi passen coses, amb què jo soc protagonista i a mi m'agraden. I és una mica aquesta la visió de futur dels mercats. Com la resta de mercats municipals de Barcelona, el Mercat de Sant Antoni el gestiona l'Institut Municipal de Mercats, que depèn de l'Ajuntament de Barcelona. Aquest organisme no té afany de lucre i va néixer per potenciar els mercats de la ciutat que vertebren el teixit comercial dels diferents barris de la capital. Has vist? El Mercat de Sant Antoni i els mercats barcelonins han anat reflectint els canvis succeïts a la ciutat. Així, han estat protagonistes destacats en la introducció de l'arquitectura del ferro i de l'estil modernista. Ai, sí, els mercats de Barcelona donen una solemnitat als barris. Són uns grans monuments. M'encanten. I com has pogut comprovar, al Mercat de Sant Antoni hi treballen directe o indirectament centenars de persones que també, amb el ritme dels temps, s'han anat modernitzant i adaptant a les noves necessitats de la societat. Pensa, Isabel, que la població ocupada en el comerç al detall a Catalunya és de prop de 330.000 persones, aviat és dit.
La gran majoria dels establiments comercials a Catalunya tenen menys de 10 persones assalariades, el 96% del total. I una dada curiosa, el 66% d'aquesta població ocupada són dones, mentre que els homes representen el 34% restant. No ens adonem de tot el que hi ha darrere cada compra i de l'esforç que suposa per moltes persones. Tens raó. A més, hi ha molts factors que poden incidir sobre la propensió al consum de les llars, que els comerciants han de tenir en compte. Ah, sí? I me'n podries dir alguns? Per exemple, si el mercat laboral evoluciona favorablement, el consum augmenta. En els darrers anys, la taxa d'atur s'ha anat reduint sistemàticament. Estem a l'11,5%, el valor més baix des de 2008. En paral·lel, el nombre de persones ocupades a Catalunya s'apropa als 3.600.000 persones, xifra similar també a la de 2008. També és important la renda familiar disponible, el clima de confiança dels consumidors, el tipus d'interès, és a dir, el preu dels crèdits que poden concedir-nos els bancs... Uf, quantes coses a tenir en compte! I els clients cada vegada són més exigents! Ara t'envio a fer la darrera visita. Aniràs a conèixer Bon Preu per Dits. T'adonaràs de les coses que han de tenir en compte els botiguers per poder mantenir dia a dia la persiana oberta. El grup Bon Preu és una empresa osonenca del sector de l'alimentació d'arrel familiar nascuda el 1974. Antoni, Bon Preu va començar com una petita empresa familiar. Ens estem remuntant als anys 70 i pocs. 70 i pocs, Bon Preu comença com una empresa familiar, els seus orígens són a Manlleu i Torelló, tret d'una parada de mercats setmanals que anaven voltant a diferents punts de la comarca, els fons bacallaners eren coneguts, i a partir d'aquí comença a muntar la primera botiga a Manlleu, continua a Torelló, i a partir d'aquí és quan en Joan Font s'ho agafa com un repte a seguir en el futur, i és quan el comença a fer gran. A partir d'aquí anem creixent en diferents botigues de la comarca i anar fent saltets que ens permeten anar saltant de comarques i probablement quan es dona el gran desplegament de Bon Preu és quan entra a Barcelona, que és quan es dona a conèixer i per part de la gent, diguem, s'aprecia molt més un tarannà, una manera de fer, molt propi d'aquí a la Plana, però que encaixa perfectament a qualsevol punt de Catalunya que puguis anar. Avui dia podem trobar 183 establiments Bon Preu i Esclat arreu del país. Perquè aquestes botigues funcionin, calen 8.000 treballadors. El grup ha intentat que, tot i la seva gran expansió, el client tingui la sensació de ser a la botiga de tota la vida. Avui, un supermercat, si tots et donen el mateix, pràcticament, potser la diferència entre un i l'altre és que et diuen bon dia i el teu nom. És veritat que no és el mateix quan ets 10 persones o n'ets 8.000. Però si tots anem alineats i tots sabem què és important i què no és important, arriba un moment que això forma part, diguem-ne, del dia a dia. Antoni, quilòmetre zero per a vosaltres a Bon Preu és molt més que la distància de la que prové un producte, no? El quilòmetre zero va més enllà del producte. Va amb la gent, va amb el tarannà, va amb l'ús de l'idioma i les maneres de parlar de cada lloc. Aquí venem mongetes. Però a Valls venem bajoques, només faltaria. I aquí tenem xai i a Lleida tenen el corder. Perquè és que la gent s'estima lo seu. I la gent de Lleida estarà molt orgullosa de la seva poma de Lleida. De la mateixa manera que el de Girona té la poma de Girona, que per ell també és la millor del món. Llavors entrem en aquest conflicte que quin és el quilòmetre zero, la de Lleida o la de Girona? Doncs mira, a Lleida és la de Lleida i a Girona la de Girona. I aquí ho seran totes dues, tant una com l'altra, perquè per nosaltres el quilòmetre zero són aquests 5 quilòmetres llargs de diàmetre que els agafa més o menys tot. No sempre ha de ser el preu la raó fonamental de tenir productes. La gent s'han de guanyar la vida i han de tenir un bon producte. El bon producte el tenim i que es guanyen la vida també és feina nostra. I el client ja decidirà, ja ho jutjarà ell, si és bo, si té continuïtat o no té continuïtat. Per tant, intentar fer del quilòmetre zero tot aquest marc, diguem-ne, de consum, de productor, de venedor i de comerç, és quan aconseguim també entrar en una sintonia clara amb tota la gent de l'entorn. Cada setmana, els establiments Bon Preu Esclat es realitzen 1.300.000 actes de compra. Al seu estoc hi trobem 22.000 productes, 1.300 amb la pròpia marca.
Ara som 183 supermercats i hipermercats. Acabarem l'any amb 189. N'hi han per l'any que ve una cua de 7 més a l'espera de poder-se materialitzar. Per tant, tenim un recorregut prou ampli sempre que ho sapiguem fer bé. Sempre que estiguem en sintonia amb la gent, que tinguem un model valent, competitiu i actualitzat, permanentment actualitzat. Un dels aspectes millor valorats de la marca és la seva targeta client, que permet als compradors obtenir descomptes i acumular diners amb cada compra. També es valora molt poder omplir el dipòsit a les benzineres Esclatoil aprofitant la compra. D'altra banda, els clients ara poden comprar online en diferents punts de Catalunya i fer aportacions solidàries a diverses entitats a través de l'arrodoniment quan paguen amb targeta. Tenir el venda online amb el punt de recollida que tu hi passes a buscar-ho o que tinguis el servei a domicili, home, és una cosa que ens va costar entrar-hi. Ara jo penso que estem molt més a la vora i la velocitat en què podem créixer amb això ens pot ser a la llarga una arma competitiva i important. Avui el client, bàsicament, compra rapidesa, compra salut, compra comoditat i compra facilitat en les coses, que no li compliquem la vida. Llavors, si això ho pots arribar a anar-ho fent amb cada cosa, amb cada activitat, èxit segur. Des que va començar la seva expansió, Bonpreu Esclat ha construït instal·lacions sostenibles i ecoeficients, on s'aposta per l'eficiència i l'estalvi energètic, així com per la protecció i conservació del medi ambient. Bonpreu és un exemple de com un petit establiment de comarca es pot convertir en una gran cadena de supermercats de referència per a molts catalans. El comerç i els hàbits de consum han canviat molt en pocs anys. La incorporació de les noves tecnologies i la situació econòmica a les llars han comportat noves necessitats a les quals el comerç al detall ha hagut de donar resposta. Avui dia, els consumidors disposen d'una gran quantitat de dades que van des de la informació del producte, passant per el compromís social, el respecte al medi ambient o les causes que donen suport als fabricants o distribuïdors. Ja ho crec, tot això condiciona el que va parar al cistell de la compra o a la fidelitat a una marca. Els comerciants tenen reptes molt importants per davant. El desenvolupament del comerç electrònic, que permet comprar des de casa i que cada cop anirà més. D'altra banda, els consumidors exigeixen un control més gran sobre el disseny i la personalització del producte, els canals de màrqueting, les opcions d'entrega i l'experiència de compra. Cada vegada volem més qualitat, més informació, més facilitats per anar a comprar, més varietat, més seguretat, més respecte per al planeta. Els diferents sectors s'hauran d'adaptar contínuament. Ja ho crec.